Vinaròs es troba a la costa mediterrània, al sud de la desembocadura del riu Sénia, al bell mig de la plana coneguda com la Plana de Vinaròs. És el municipi costaner més septentrional del País Valencià. La dita Vinaròs, cruïlla de Països Catalans, és certa, ja que el poble se situa a mig camí entre València, Castelló i Tarragona-Barcelona, creuat per la carretera nacional 340 i per l'autopista AP7. La Masí dels Plades Catalans es troba a la carretera de Tortosa a l'Aldea. És probablement el complex més gran i amb més possibilitats a les Terres de l'Ebre i comarques limítrofes. A la Masia del Pla dels Catalans de l'Aldea celebrarem el 10è aniversari de la gran família Tadavi, amb solta de bous a la plaça de Toros, un bon dinar de festa major, sortejos, presentació de l'abans dels viatges de la nova temporada 2015 i ball de tarda amenitzat pel gran músic i showman Joan Milandell, així com l'elecció de Miss i Mr. Tadavi 2015. Vuit autobusos transportaran unes 400 persones a la gran festa del 10è aniversari de la família Tadavi.
fotrà aquest bitxo ara per sortir? Ara m'he condonit jo, no puc sortir. I ara, pla! Per començar tindrem un còctel de benvinguda. Seguidament tindrem un gran vaixell de marisc amb musclos, ostres, llagostins i gambes. Així com els aperitius especials de la masia del Pla dels Catalans.
tots els comptes. El desè aniversari vol dir de la constitució de l'escriptura de viatges Tarabi. Una, jo sempre dic, una petita empresa però que compte amb una gran qualitat, és a dir, amb un gran capital, amb un capital humà, que sou tots vosaltres, el millor, que tots sou la família Tarabi. Tenim-ho present, eh? Sense vosaltres, nosaltres no tindríem raó d'existir, no estaríem aquí. I compartir una taula, compartir aquestes sensacions, és inenarrable, que diuen, eh? Aquest pastís del desè aniversari. Aigua, vi, els àpats i transport inclús. I ara, amunt.
Fina Bain. No sé, ole, ole. Ja veieu que això... Ole. És més que una família, són com cosins, eh que sí? A llorar de mar. Oh! 8 dies de pensa completa i transport inclòs d'autocars de Reis. Ole! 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 Això és alegria per la gent. Sí. És a dir, l'últim ha tocat, l'últim sorteig. Que tingueu unes molt bones festes, que ens puguem anar veient, que serà una molt bona senyal, i que moltes gràcies per estar avui aquí fent-nos costat un any més, i és que cada any som més, i això doncs s'ha de reconèixer, s'ha de reconèixer i s'ha d'agrair. En nom de Viatges Tadavi i de tot l'equip humà, xòfers, guies, empreses d'autocars, moltes gràcies, bones festes i que ens puguem anar veient. Moltes gràcies. Gràcies. Ara falta l'altre soci, en Pere Tarrés i Padrós, d'Autocars Tarrés. Hola, bona tarda. Jo suposo que tampoc us he de dir més que us ha dit ell. Us desitjo bones festes. Gràcies per l'assistència en aquesta trobada i l'equip nostre i l'equip de Viatges Tadavi, doncs, el mateix. Bones festes. Feliz Navidad.
fer...